Bon dia. Gràcies a totes i a tots i a les persones de l'executiva que han cregut interessant que les companyes i companys d'ADAM vinguéssim a explicar aquí el nostre dia a dia. El dia a dia del comitè de l'ADAM és la demostració constant, diària i en cadascuna de les seves hores de jornada de treball on exigim i vigilem que s'acompleixi la igualtat entre dones i homes. I per què hem encarrilat la nostra evolució cap a l'exigència de la igualtat, del compromís i de la visibilitat de les dones. DAM era una empresa amb dos centres de treball. Un centre de producció, la fàbrica que tothom coneix al Prat, i les oficines a Barcelona. Fa 8 anys l'empresa va decidir separar amb dos centres de treball en dues raons socials diferents. Això va provocar la separació de les plantilles i, per tant, de la representació de les treballadores i treballadors. Nosaltres vam entrar en xoc, però ens va obligar el comitè de la part d'oficines a ser espavilat i imaginatiu. L'entrada de tres dones al comitè, més el compromís de la resta de companys, va fer que aprofitéssim el fet de negociar només per oficines i enfocar-la cap a una negociació més de caràcter social i en matèria de conciliació i igualtat que no pas en termes només econòmics. El primer pas va ser trencar una dinàmica que hi havia establert a l'empresa i aconseguir que totes les reunions de negociació se celebressin dins de l'horari laboral i dins el centre de treball. La plantilla d'ADAM és una plantilla paritària, amb un 60% d'homes i 40% de dones. I el comitè va emprendre el camí perquè la representació de la plantilla fos igual de paritària. A les darreres eleccions del novembre passat vam aconseguir presentar una llista de 17 delegades i delegats amb 8 dones. I a més, vam aconseguir que aquesta llista fos cremallera. L'altre dia sentia la Cristina Almeida, que li van preguntar per les llistes cremallera i deia que estaven molt bé, però que malgrat que la llista fos cremallera, sempre l'encapçalava un home. A l'ADAM no, a l'ADAM tenim una presidenta del comitè d'empresa. Fer això no és fàcil, no és gens fàcil perquè topes amb una paret de patriarcat i has de lluitar-ho dia a dia, però nosaltres a tossuts i a tossudes no ens guanyen. Si tu creus, ho fas. I per tant hem demostrat i hem posat a l'empresa el primer òrgan representatiu que demostra que es pot liderar un projecte amb paritat de gènere i encapçalat per dones. Ara ells tenen la pilota i hauran de muntar algun departament que el piloti una dona. Ens fixem com a prioritat la consecució de la plena igualtat entre dones i homes i hem aprofitat la negociació del nou pla d'igualtat, bendita llei d'igualtat i benditos planes d'igualtat, per apretar tot el que hem pogut. La negociació del pla d'igualtat a les empreses on és obligat tenir-los és una de les eines més potents pels comitès d'empresa. És el moment d'aprofitar i introduir millores importants en l'àmbit d'igualtat. No és fàcil. Nosaltres hem estat un any i mig d'estira i arronsa per poder firmar un pla d'igualtat. Hem abandonat la taula de negociació, hem signat un conveni pel mig, però al final la necessitat que tenia l'empresa de presentar un pla d'igualtat va fer que acceleressi la negociació. I era el nostre moment. És molt important la formació en igualtat. Haver parlat amb d'altres companyes i companys i haver comparat d'altres plans d'igualtat. Amb això hem introduït mesures com que l'empresa publiqui semestralment un informe de totes les candidatures presentades a ofertes de places vacants segregades per gènere, que es valori el gènere menys representat a l'hora de cobrir una plaça vacant i que en el diagnosi es reconeixi que el 89% de càrrecs de responsabilitat està ocupat per homes i, per tant, de manera dissimulada, reconeguin que tenim instal·lada a l'ADAM un sostre de vidre i, per tant, una bretxa salarial. En àmbit de conciliació, hem introduït un dia més de permís per maternitat o paternitat, un dia de conciliació familiar i la possibilitat de disposar dels dos dies de permís per intervenció de familiar de manera alterna dins els 10 primers dies del fet causant. I ara què? Tenim una sèrie de reptes que sabem
que nosaltres mateixos ens hem imposat. El fet d'apostar per la negociació en termes d'igualtat fa que nosaltres ens posem com a repte canviar la cultura organitzativa d'una empresa amb 140 anys d'història. Només ho aconseguirem amb constància, amb coherència i predicant amb l'exemple. Hem d'aprofitar les eines que ens dona la negociació col·lectiva per incloure la igualtat a cada negociació, a cada reunió. Hem d'aconseguir trencar el sostre de vidre que en el diagnòstic del Pla d'Igualtat d'Adam s'ha visibilitzat. Gràcies a un pla efectiu que permeti controlar les vacants internes. Hem d'igualar la bretxa salarial. A l'últim conveni hem aconseguit que les companyes i companys amb sous més baixos tinguessin una pujada salarial del 18% en 4 anys. Si es vol, és possible. Hem d'aconseguir també que la responsabilitat social corporativa deixi de ser el postureo que les empreses fan per aconseguir influir a la societat des del nostre centre de treball, però de veritat. I hem d'aconseguir que els pares s'impliquin més i siguin corresponsables amb la cura de les filles i els fills. La digitalització, la quarta revolució industrial, és imparable. La societat està canviant i hem d'estar atents als nous reptes, a les noves necessitats i a les noves oportunitats. Al nostre conveni col·lectiu hem aconseguit reconèixer el dret de desconnexió digital. No podem canviar el presencialisme físic pel presencialisme digital. Hem de predicar amb l'exemple i continuar feminitzant el sindicat.